El Cerdanyola Futbol Club es despedeix de la Bòbila amb una voltada derrota contra el recent proclamat campió de Lliga, l'Escó. Tot i el resultat, els vertiblancs han celebrat amb el seu públic la permanència a tercera divisió nacional, objectiu principal de la temporada. El Cerdanyola Futbol Club encarava el partit amb moltes baixes, les més destacades en porteria, sense poder comptar amb el primer porter, Alberto Coca, ni el segon, Carlos Avilés, lesionat la darrera jornada, i amb un rival de luxe, el líder de la categoria. La primera part ha acabat amb l'avantatge per la mínima de l'Escó, avançant-se al minut 12 amb un gol de falta indirecta d'Eizaguirre. Abans, poques oportunitats. Al minut 3, Sergi Arranz rebia 3 quarts de camp, controlava i xutava buscant la volea, però el porter estirava els punys per enviar córner. Al 9, Edu Vives trencava el fora de joc rebent sol al segon pal. Centrava i Genís disparava dins l'àrea directament fora, fregant el pal esquerre d'atac. Al minut 30 el partit s'aturava uns minuts per la lesió a la cella de José Ramón, que ha hagut de ser substituït. Amb poques opcions s'arribava al descans. Al segon temps ha estat el Cerdanyola qui ha intentat empatar el maig. Primer, Silver, al 62, rebia de Quim Solano encreuat i disparava sense fortuna. Un minut després era el nou vertiblanc qui xutava ras ajustat al pal. Tot i això, al minut 68 arribava el segon gol del partit. Eizaguirre iniciava la jugada i al refús Taranilla disparava des de fora de l'àrea entrant l'esfèrica pel pal dret d'atac. Tot i que el Cerdanyola Futbol Club ho seguia intentant, el 73 pujava al 0-3 al marcador. Virgili rebia una passada en profunditat, deixava el porter a terra i ajustat a la línia de fons creuava l'esfèrica a l'altre pal, sense que Barrientos pogués evitar el gol. Un minut després, l'Escó anotava el darrer i definitiu gol del partit, en un xut creuat de Taranilla que entrava per l'escaire. Al minut 87, Quim intentava el gol de l'honor sense fortuna. El partit acabava amb el 0-4, però amb un Cerdanyola Futbol Club amb el cap ben alt per haver aconseguit, la darrera jornada, l'objectiu de la temporada, la permanència a tercera divisió nacional. Tots som Cerdanyola. Ho donen tot per la ciutat, tal com nosaltres oferim el millor a la nostra botiga, Mobles Felip, a la carretera de Barcelona 87.